Berga, Bagà, Cercs, la Pobla de Lillet, Saldes, Gósol i Gisclareny van crear l'any 2012 la Mancomunitat de Municipis Berguedans per la Biomassa, que pretén treballar conjuntament per analitzar els factors tècnics i de rendiment econòmic que han de determinar accions d'aprofitament de la biomassa que generen els mateixos boscos de la comarca i que vol derivar en la posada en marxa d'una central de biomassa que es podria construir a la vella central tèrmica de Cercs, que ara mateix està tancada. El projecte tindria un cost elevat, però segons els gestors de la Mancomunitat, a la llarga representaria un benefici molt clar, ja que al mateix temps que es redueixen les factures per escalfar els equipaments municipals, es facilitaria la gestió sostenible del bosc, la prevenció d'incendis, la biodiversitat, l'ús d'energies renovables i s'ajudaria també al sector forestal creant nous llocs de treball. Una de les primeres propostes dels municipis és la d'instal·lar calderes de biomassa per escalfar uns 40 edificis públics dels seus respectius pobles. L'adjudicació de les calderes, els punts d'escalfor i la xarxa de distribució té un import inicial de 990.000 euros. Cada equipament tindria el seu projecte, però l'empresa que guanyi el concurs hauria d'assumir totes les instal·lacions i la gestió de les calderes. A començaments de l'any 2014, el govern de la Generalitat va establir una estratègia per promoure la gestió sostenible dels boscos en base a l'aprofitament energètic de la biomassa forestal i agrícola. El model plantejat al Berguedà respon plenament a l'estratègia del govern de la Generalitat en matèria d'aprofitament d'energies renovables i demà es presentarà a Barcelona una solució sobre aquest tema.